El setmanari patrocina Redacció Berga. Berga haurà de buscar un nou ús per a les dependències de l'antiga caserna. L'Ajuntament va acordar durant el ple celebrat dijous passat a la nit iniciar els tràmits per rescindir la concessió que tenia la societat Invergatur, encarregada de la gestió de l'hotel Berga Park, que recentment va tancar portes. L'expedient de rescissió es va tirar endavant amb el suport de tots els grups polítics i després d'haver esperat un mes perquè l'empresa presentés un pla de viabilitat per a reconduir la situació. L'expedient implicarà que aquesta societat perdi també la gestió de l'hostatgeria del Santuari de Caral. Avui s'ha tancat el termini per presentar les propostes destinades a donar nom a la nova mascota que l'Associació Berga Comercial ha creat amb motiu de la seva campanya El Canceladé de Guàrdia. L'entitat ha volgut implicar els escolars de la ciutat en aquesta darrera iniciativa que servirà per implantar torns de guàrdia en aquest tipus d'establiment durant els festius i els caps de setmana. L'objectiu és el de facilitar la comercialització dels productes artesans al turisme. Han participat al concurs els nois i noies de cicle inicial i mitjà dels centres de primària de la ciutat. El veredicte del guanyador es farà públic el pròxim 15 de maig. Ahir es van celebrar els funerals pel nen de 3 anys que dissabte va perdre la vida després de ser víctima d'un atropellament en una zona residencial d'Olvan. Els fets van tenir lloc cap a les 12 del migdia quan un vehicle va embestir el menor, que en aquells moments travessava el carrer. No s'han donat detalls sobre les circumstàncies que van causar el tràgic accident. La policia ha confirmat que el conductor del cotxe implicat en els fets en va sortir il·lès. La Lliga s'ha acabat per a les noies del futbol sala Gironella amb el 13è lloc a la taula de la classificació que les manté un any més a la màxima categoria. Serà la 6a temporada del Gironella a la divisió d'honor. L'equip ha acabat la temporada amb 23 punts, tot i la derrota del darrer partit a casa contra el Múrcia per 5-6. Amb tot, l'equip tanca la temporada amb bones estadístiques, ja que ha estat el 7è equip menys golejat amb 82 gols en contra. Tampoc hem d'oblidar la distinció que ha rebut la portera de l'equip, Noé Guerrero, que ha estat distingida com la millor jugadora de la temporada pels entrenadors de la Federació Espanyola d'aquest esport. El Gironella afronta aquest diumenge a Porreig el partit de tornada de la Copa Catalunya davant el Rubí.